Bona tarda, sigueu benvinguts, benvingudes un dia més al Cafeïna. Avui és dilluns, és inici de setmana i avui és una data per no oblidar. Senzillament perquè hem d'estar molt conscienciats i de ben segur que durant el programa en parlarem i amb una de les entrevistes amb més profunditat, però avui també ho farem. Entre altres coses, doncs, parlarem ara d'obstetrícia i ginecologia amb Assisa, amb el doctor Mateu i el doctor en Rueda, però una mica més tard parlarem de Cercle. Ja sabeu que teniu la possibilitat, doncs, amb una adreça electrònica, cercle@segre.com, dir tot allò que voleu, a més enviar les fotografies de les promocions que fem, etc, etc, etc. Després, com us deia al principi, avui és el Dia Internacional contra el Càncer de Mama i en parlarem amb el doctor Edelmir Iglesias i Mari Gometón, i una mica més tard el que farem per posar ja la cirereta del pastís, ho farem en forma de pa, perquè avui parlarem del pa de cervesa amb el gremi de forners. Però entrem ja en matèria i ja els hi passo a presentar els convidats per obrir avui el programa, el doctor Mateu. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Com estàs? Molt bé. El feia dies, que no ens veiem. Ja fa quants dies, jo ja. Va, soc veterano retirat. Veterano retirat. Aquesta expressió queda bé. Però de tant en tant va bé, recordar aquells moments i tornar una altra vegada. Sí, sobretot perquè una vegada que es deixa també el món polític, també estàs més obert, més destensat, no? De vegades tens certs corsers o certes actuacions que diuen, a veure què diré, que no, això, ara com que pots parlar absolutament de tot amb una tranquil·litat que no tenies potser abans, perquè es podia malinterpretar aquelles coses, això també et dona més tranquil·litat i més soltura, per exemple, quan estàs aquí ara, avui, a part de que està amb tu i amb un programa de les característiques, ja de per si ja dona una tranquil·litat absoluta. I Antoni, moltes gràcies. Espero que pensis el mateix avui a l'hora de marxar també. I tant, no, per descomptat. Deixem també que presentem al doctor Rueda. Què tal, doctor? Què tal, bona tarda. Però el doctor avui sí que és la primera vegada. Sí. Per vindre aquí al Cafeïna. Esperem també que, com a Mateu ja li deia, el doctor Mateu, que no sigui la darrera. Avui parlarem de molt àmpliament de tota la secció d'obstetrícia i ginecologia que va molt de la clínica Perpetu Socorro, perquè vosaltres sempre heu tingut una sensibilitat molt especial, no? Sí. Jo ara fa 3 anys que vaig arribar a assumir la responsabilitat del que és la delegació de Assisa, que és propietària de clínica Perpetu Socorro, i un puntal bàsic dintre de lo que és la clínica és l'àrea d'obstetrícia i ginecologia, no? En la qual el que vam fer és reforçar molt aquella àrea. En aquest moment estan treballant nous ginecòlegs diferents que treballen dintre d'aquest grup. Hem incrementat molt l'activitat des del punt de vista de parts, de manera que esperem arribar, havent baixat amb un volum important en els darrers anys, incrementar o arribar pràcticament un part diari durant aquest any. I això és gràcies a persones com el doctor Rueda, que assumir la direcció de l'àrea de tocoginecologia, i per tant ens permet que faci un treball entre diferents persones i que, com ell m'explicarà, pues, diferents vessants, a part de l'àrea obstètrica com de la ginecològica, es puguin atendre amb tranquil·litat dintre el que són instal·lacions de clínica Perpetu Socorro. Anem a pas, doctor Rueda. Fa molts anys que ha canviat moltíssim el tema de l'obstetrícia i la ginecologia. Perquè no té res a veure un part de fa 15 anys, no cal anar molt enrere, al que es fa avui en dia. Exacte. Jo quan feia l'especialitat a Saragossa als anys 70, treballàvem amb les mans i poca cosa més, no? I això ha donat un tomb terrible, perquè vam començar amb analítiques molt complexes, vam començar amb l'ecografia. Quan jo feia l'especialitat era els albors de l'ecografia. Jo tinc una filla de 30 anys i quan el seu part únicament tenia una ecografia amb un aparell primitiu, no? I ara, no ho sé, és completament diferent, no? A clínica tenim un monstre, no?, d'ecografia. Tenim un equip fantàstic d'última generació, que estem molt contents, no? Hem de recordar que nosaltres vam anar a fer un reportatge l'any passat, Antoni, recordes? I vam veure la careta d'un nadó, en el moment, que això ja és fantàstic pels pares, el puc veure, sí, aquella cara. Una mica el circ, no?, d'això, perquè el que més important és que aquestes eines es donen la possibilitat d'un diagnòstic, d'un control més pur, més important, més complex, no? Parlem una mica d'aquest diagnòstic prenatal, que moltes vegades, amb tot el sinfí que es fan de proves, es parla molt de l'amniocentesi, es parla del triple screening, però realment, què oferiu vosaltres de diferent a altres llocs? A veure, nosaltres el que pretenem és oferir qualitat. O sigui, a tot arreu del món es fa el mateix, d'acord? El diagnòstic prenatal està tot molt quadriculat ja, no? El que s'ha de fer, s'ha de fer, i a tot arreu del món es fa el mateix, més o menys, no?
nosaltres disposem de l'últim, disposem de l'escrening bioquímic del primer trimestre, fem l'ecografia del primer trimestre, que ens dona dos o tres paràmetres importantíssims, no?, pel diagnòstic prenatal, i després fem el que faci falta, no?, si és necessari fer una prova invasiva, tipus amniocentesis o tipus biòpsia de còrion, disposem de la tecnologia. O sigui que estem a l'última, no?, per dir-ho d'alguna manera. Clar, l'amniocentesi pot ser la més coneguda. I sí, l'altra és la biòpsia de còrion. Aporta un avantatge, i és que es pot fer abans, no?, cap a la setmana 12-13, ja podem fer un diagnòstic cromosòmic del futur nadó. Això ajuda. Clar, aleshores, si n'hi ha una indicació de fer una prova invasiva i ho tenim abans de la setmana 12-13, aquesta indicació podem indicar la biòpsia de còrion. Guanyem quasi bé un mes, no?, cap a avançar-se un mes i no tindre que estar esperant a fer aquella prova en aquelles setmanes específiques. I pensat que tant en positiu com en negatiu guanyem un mes per la mare, no? Sí. És molt dur a una mare dir-li que n'hi ha un problema important al seu fill, i si guanyem un mes és un mes menys, no sé, tot és més tot ràpid. Ajuda, tot ajuda. En aquest cas, no? Perquè les mares, quan arriben a Clínica Perpetuo Socorro, amb quina intenció arriben, doctor Mateu? Home, jo penso que la gent busca el que és l'assistència sanitària de caràcter privat, bé a través de companyies en les quals paguen una prima mensual, o bé de forma privada com a tal, busquen d'entrada una atenció, diguem-li, individualitzada, personalitzada.